El regidor de Front Litoral, David Gutiérrez, ha emès avui una valoració sobre el transvasament de sorres d'aquest any. Tot i que els treballs van servir per portar sorra fins l'espigó de l'estació, que era el punt final que marcava la planificació, la llevantada que hi va haver poc abans de Sant Joan va endur-se el que s'hi havia acumulat. Gutiérrez ha dit que aquest fet desmereix l'actuació, malgrat que el port va donar compliment al seu compromís i que aquesta circumstància fa encara més evident la necessitat d'una actuació duradora d'estabilització com la que ha anunciat el Ministeri per la Transició Ecològica per l'octubre. En aquest sentit, ha avançat que estan a punt de licitar-se els treballs per un import de 5,8 milions d'euros. Durant aquest estiu, segons ens informen des de la subdelegació del govern, el Ministeri per la Transició Ecològica està treballant en els plecs de licitació i que, per tant, durant aquest estiu es farà la licitació d'aquestes obres per valor de 5,8 milions d'euros. Si el calendari continua tal i com està anant fins ara, doncs cap a l'octubre podrem començar ja a veure l'operació. Recordem que aquest any el transvasament de sorres va començar el 10 de juny i va acabar el 23 i que en total finalment es van traslladar de la platja de Llevant fins al centre 16.000 metres cúbics de sorra.